El meu nom és Sebastià Gallà, jo sóc dissenyador gràfic i il·lustrador, sóc resident a Palma de Mallorca, sóc mallorquí, i bé, aquesta és la meva obra, la meva proposta per el concurs de nous creadors gràfics de la Fundació Camper i Esbaluart. I bé, és una il·lustració amb una tècnica bastant moderna i una mica transgressora, per donar un poc una volta a lo que és la interpretació tradicional de la pintura aquí a Mallorca. Jo el que vaig voler fer és representar el que era la iconografia de Mallorca a través de l'utilització de lo que són els símbols i la iconografia més important de la nostra cultura. I el que vaig fer va ser seleccionar diferents icones o diferents símbols, entre ells el gegant, la figura del gegant o el caparrot, la figura de Ciurell i després també la iconografia clàssica que se presenta a través de lo que és la rosassa, el rosetón de la catedral. Tot això volguem transmetre una mica el que simbolitza Mallorca per la gent que ve de fora, que és bé, un lloc on la gent se retroba, és un lloc de contacte amb altra gent, on predomina bastant l'aigua i la llum. La obra és una mica la representació d'aquests dos elements, perquè el fons de l'obra és una estructura radial. Bàsicament el que representa és això, és la llum i la figura de la catedral, diríem, que és una icona molt important de la història de la cultura mallorquina, i l'aigua, perquè és un element que està molt present a la nostra vida quotidiana. I bé, bàsicament, la interpretació és això, és crear un personatge principal que sigui el que doni sentit a l'obra, on se representen tots aquests motius i tots aquests símbols. I bé, sobretot bàsicament la meva obra predomina molt la geometria i les retícules i també molt l'anatomia, perquè hi ha molts ulls a l'obra. I també és una forma de contactar amb el públic que mira l'obra, és una forma d'interactuar amb ells. I bueno, dona sentit una mica a lo que és el sentit de l'obra, de que un personatge que dones com a la benvinguda a la gent que ve de fora i d'una manera pues, engloba tot el que és la representació de Mallorca des del meu punt de vista. I això és tot.